Doncs deu fer com 4 o 5 anys, encara que tampoc no ho tinc apuntat enlloc. Què et va empènyer a començar a meditar? Bé, a mi sempre m'havien interessat les coses que venien d'Àsia, de l'Àsia llunyana, de l'Índia, de més enllà. En alguna època vaig fer ioga, que també era una cosa molt interessant i que estava relacionada amb tot això, i un dia vaig passar per aquí, em va agradar i em vaig quedar. Dit així. Ens pots explicar la teva experiència en un retir? Sí, el retir és aquesta situació en la que estem uns quants dies en una casa, a la muntanya, fent una sèrie de pràctiques tan pautades, i m'atreviria a citar unes paraules del poeta, si amb el teu permís. Com va dir el poeta, en el retir vivim una situació de calma i estem en silenci. I no és un silenci, diguéssim, mineral, o un silenci que pugui haver en una cova, sinó que és un silenci tremendament comunicatiu i que fa companyia. Això ho va dir el poeta. Aleshores tenim aquesta situació de calma, de silenci, i no obstant de companyia, que per mi és el que envolta la meditació i penso que és una part molt important de la cosa. I si em permets tornar a citar el poeta, a mi m'agrada estar amb gent que aprecia un menjar cuinat amb cura, un menjar servit amb delicadesa i un menjar menjat amb atenció. M'agrada estar amb aquesta gent i m'agrada estar en silenci i m'agrada aquesta comunicació. L'assumpte és que aquesta calma, aquest silenci, aquesta companyia te'ls emportes posats. T'emportes posats amb tu i estan allà i surten quan vulguis. Per exemple, aquest matí estàs prenent un cafè en una terrassa i m'he sentit amb silenci per dins, m'he sentit amb calma i m'he sentit en companyia amb aquelles persones que no havia vist mai. I si em permets per acabar, una cosa que em crida l'atenció són les despedides quan s'acaba els dies, unes despedides extraordinàriament afectuoses entre persones que no es coneixien de res, que no han parlat mai, que potser no es tornaran a veure, però es despedeixen amb un efecte extraordinari. I ho sé perquè se'm vaig quedar dels últims i vaig veure com es despedia tothom. I això potser és el que m'agradaria ressaltar d'aquesta qüestió. Així doncs, què li diries a algú que no ha fet mai cap retir o que no ha començat la pràctica? Que si per poc que li interessi que ho provi. Que aquí fem una sessió d'introducció els divendres i l'única cosa que perdrà seran 2 hores de la seva vida. I a més és gratis. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. Moltes gràcies a vosaltres.